Aquest operari de Telefònica treballava aquest dimarts al matí per restablir la connexió de telèfon a Riells del FAI. Des de diumenge a la tarda, uns 500 veïns del poble estan sense connexió telefònica. La causa és el robatori de 300 metres de cable de coure de la línia. El robatori es va produir diumenge al vespre en aquesta zona, als camps de Can Margarit, a tocar de la carretera que uneix Bigues amb Sant Feliu de Codines. Per terra encara queden alguns dels materials que els lladres es van deixar i és ben perceptible el punt on es va tallar el cable. L'interès dels qui roben aquests elements són aquests petits cables de colors que estan fets amb coure. La companyia treballa per restablir la connexió des del mateix diumenge i fins i tot hi ha veïns que s'acosten aquí a preguntar quan estaran reparats els seus telèfons. El tall de subministrament afecta tant a telèfon com a internet. Aquest restaurant de Riells és un dels afectats. Des del diumenge a la nit, diumenge a les 10, 10 i pico eren, que bueno, les targetes, ens vam veure per les targetes nosaltres, la Visa i això. Les trucades, tenim la trucada desviada, podem agafar trucades, però el problema és la Visa, el problema és que no podem cobrar amb Visa. Aquesta és la primera vegada que el municipi de Bigues i Riells pateix un robatori d'aquestes característiques. Fa poques setmanes se'n va registrar un altre a Sant Feliu de Codines. El cas més flagrant d'aquest tipus de robatoris a la comarca va ser el juny del 2010 a Sant Quirze Safaja. El poble va patir talls de telèfon més de 10 vegades en un sol mes i en un sol robatori es van superar les 60 hores sense línia telefònica.